Bueno, avui bon matí, anem cap a la Codolosa, fa un fred que pela, estem a 3 graus i anem a buscar el solet. No sé, donarem una volta per aquí, a veure si fem uns 5 quilos i... Avui hem d'estar d'hora. Ah, sí, ja la veig, la cabra. Si hi ha una cabra allà dalt, segurament no s'apreciarà amb la GoPro, però adjuntarem alguna foto. A l'esquerda. Mira a veure què tens aquí de dins. Has d'anar a buscar la franja de dalt. No? Has de pujar una miqueta més a l'esquerra. I... Home, jo el que faria és pujar una mica més a l'esquerra, dintre d'on te'l tens, i guanyaries uns 20 centímetres amb l'esquerra. Pobre, eh? Petit, eh? El problema és que no et puc treure la corda d'aquí, no hi ha...
I després com sortiràs d'aquí dalt? Bueno, pot ser una cosa, com que vas anar-te'n una miqueta a la dreta, a buscar la... que puguis posar el peu aquí, si fa falta surts per la dreta. Cal que hi hagi una mica de pèndol, però... Ja, ja, ja. Has deixat la piel. Passa que a partir d'ara ja no tens segur possible. Això fa la malla? Sí. Això fa la malla. Bueno, tens una pedra blanca, ja el tenies, la pedra aquesta. És una cosa, Pep. Per què no fas una miqueta a la dreta que tens tota la franja per posar-hi els peus? Clar, aquí pots posar els dos peus. No tinc res. Una capacita que no tinc res. Però a l'esquerra tens aquesta. Sí, jo tinc ben agafat, ja has vist que... Bueno, ara està suelto, eh? Sí, ara descansa, ara està suelto, eh? Espera, ja, però, que surto d'aquí, clar, rebentat. A veure com surto d'aquí, vale? Com surto d'aquí. Ara m'ho refereix una miqueta de cara. Sí, sí, vaig fent-ho, eh? Això és un bon pèl, eh? Em deixo poqueta per això, eh? Però hi ha algun saboró més per dalt? Qui tens aquí ara? Qui tens aquí dalt? Sí. Vale. Però té que haver-hi alguna cosa, no?, per pujar aquí al company. Estic pensant, eh?
Tinc que tirar de corda, perquè aquest... Aquí no tens gaire cosa per sortir. Uau, nen. Ojo com pica això, nen, eh? Bueno, ara això sembla una miqueta més tractable, no? No havia vist aquesta reunió d'aquí, d'un nord i d'un dalt, però un cop m'he acostat i vist que hi havia un... No era reunió, era un parabot, però ho ha tingut l'intel·ligència, posaran un arbre. Allà veig la reunió, allà veig una reunió. He anat una miqueta a la dreta, per poder enganxar-me de la grieta. Per no deixar la mà allà, perquè si no... Ja, per això no volia fer-me mal. Bueno, ara seguim per aquí dalt, no? Vale, pues... Per arriba que te vas, no? Bueno, sembla un cinquè més, això, un cinc... Sí, no sé el que és, haurem de mirar-ho. Podria ser que et donés un sisè a l'inici. Bueno, fem una cosa. Abans que et posis a escalar, passa'm això per allà, Pep. Perquè teòricament tenies que haver pujat per allà. Perquè llavors aquí s'enganxa el... Vale, pues... Arribes... Li poses cinta ara aquí o no? No, no, ja, això té que ser un cinquè més... Ah, tonto, d'aquells, tirant a sisès. Bueno, aquesta és bona, cinquè més, sí. Va per la dreta, Pep. Pep, mira on està, va per la dreta. Ah, bueno, aquesta és recta i després a la dreta, però clar, si ho fas per l'esquerra, després hauràs de fer un passe. Un passe llarg, Home, una mica a la dreta per sortir. Ho dic perquè sigui més fàcil, Cruzes amb l'esquerra i ja tires dreta. Sí.
Sí, sí, sí. Sí, sí, és que a més t'indica d'anar cap allà, vull dir que... No vols cap seguro? Jo sóc un seguro més? Vale, vale. Jo no el veig des d'aquí. Vale, vale. El peu no té cap a l'esquerda, aquesta, per poder arribar? És cega. És que res perquè puguis arribar i ja està. No, només que puguis posar un peu i pujar 20 centímetres ja estàs a dalt. Ben fet, passa corda. T'ajudo a fer un pas i després canvia. Sí, no, per això va bé. Home, et falten quatre dits, que profites. Espero que acabi per aquí, eh? Vale. Sí. Sí. Ara cafè. Pasito a pasito, va.
Un segon, que està enredada. És que s'enreda, nen. S'enreda com un... Intento desfer-la, però em ve enredada de darrere. Vale, doncs pues perfecte. Sí. Perfecte, la vieta aquesta. Sí. Sí. Ah, no tenim la càmera aquí. Espera, que te'n faré una, encara que sigui a dalt de tot. Agafa't. Agafa't. Encara et falta. Espera, espera, eh? Segon, un segon. He fet la llarga. Vale. Estàs a reunió ja? Vale, perfecte. Un segon, eh? Deixa'm... Bueno, començo. Cinta. Vol veure bé que... Tinc aquí un canto. Movimiento sexy, no? Deixem veure per on és millor. Si això aguanta. Que bones bústies aquí. Espera, que no... Bueno,
Seguimos, ¿no? Un ver aquí. Bé aquesta, eh? Vale, no et preocupis. Sí. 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 Pues estamos para cogerlo. Sí. Darle un poco de musiquita a la vida. Sin queixa. Bueno, pues tens a l'inici, que marca tot. Paca, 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 paca. Nene, ja feta. Sí, és guapa. És guapa, va trossets, clac, clac, clac. Quan ha vent-hi trossets, està molt bé, tio. Quan ja estava aquí, he fet aquesta mica de tibada, que estava bé. He vist que hi ha un pare, està una mica amagat. Però ara puja més amunt. Veus l'aresta? Sí. Veus que n'hi ha una allà? Sí, puja més amunt. Puja més amunt, eh? Vale. Veus des d'allà, veus? Sí. Sí. Això ja deu ser per sortir, no? Deu ser per sortir. Deu sortir a Fragueria cap a Barral. Jo et tiraria avui aquí, i si ens queda un tram, per la persona que la repassi. No, però mirem, mirem el plano, a veure si realment... Perquè això ja està pensat per repassar. Ja és reunió de ràpid. Jo suposo que més a posteriori algú ha obert, veus, aquí, per sortir per dalt. Perquè això ja és la part de dalt, perquè ja queda poca paret, eh? Sí. No sé si quedarà alguna placa més, no? Sí, no, més que res veure... No podem veure res, no t'imagines... Veus? Estem, mira, veus aquest abracet? Estem a l'altura de la barruga aquesta, de la gesta aquesta. Podem mirar si hi ha alguna cosa. Quan baixem, farem una foto. Podem fer una foto i mirar què hi ha més per sobre d'això, eh? Com que tinc ben enfocat. Tirarirari, tirarir. Aquí no veig, volia mirar si veia la placa de l'olo, mirarem des de l'olo. Vale. L'olo ha fet un bucle que s'ha quedat aquí. Ara ho tornem, ho intentarem. Can we do?
lost amidst the stars. Wear your scars with dignity. We'll triumph over enmity. Time will heal the tears. We stand in the face of all our fears. One last dance. Believe we can make a change for good. You give me the strength to face this darkness and spare. I'm never alone. It hurts, I know. If I must leave, let your heart grow. So cherish the time that we've spent together here, and know that I'll always be there, even if I don't make it. Es bien enganxat a l'arbre, tio. Quan l'has deixat anar, està al recte de l'arbre i s'ha enganxat a l'arbre. Tinc que anar-la a buscar, saps? Un moment. Espera un moment. A veure cap on vaig. I ara aquí ja s'ha parat. Sí. Jo anava a tirar cap a baix, però he pensat, no, hem de recollir tot. Sí. I no es queda aquí dalt. M'he deixat anar i t'ho lliure. Jo no em deixo anar, perquè així no, veus? No me'n vaig avall. Vale. No, i no me'n vaig avall, per menys. Perquè, si no... Vinga, doncs, anem a recollir tot. No ho podem. No ho acabem de recollir avall. Ara ho recollim de qualsevol manera i ja vaig. Que aquí, hòstia, és incòmode aquest tros d'aquí, me cago en la mare que va. Però aquí només tenim sabates. I ja està, no? No en tens de més. Sí, sabates les poso aquí. Sí. Sí, las tengo todas. Yo tener cintas. Cintas, cintas. Sí, sí.